En València ja no es sacrifiquen animals, perquè és una qüestió que ja tots ho tenim clar. Estem donant un tractament als animals, estem treballant, hem estat treballant per a que s'adopten animals, moltes vegades amb molt bons resultats, i però, en definitiva, el que volem és tindre unes infraestructures que possibiliten una gestió adequada al moment en el que vivim. La primera cosa en què ens trobem és que el problema este no és un problema només d'aquest municipi, o sigui, és un problema d'un caire supramunicipal, i per tant l'hem volgut buscar una solució supramunicipal, una solució amb una visió metropolitana. És cert que comencem els dos ajuntaments més grans, o sigui, que d'alguna manera representen, pues, no sé si és el 70% ja de la població o alguna cosa així, per tant, representa molt de l'àrea metropolitana de València, estem donant un pas important, però tenim una voluntat de que siga un conveni, un consorci, que abaste a tots aquells ajuntaments que vulguin.